Sofia? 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 Per suposat, un balcó. Bé, Per què has marxat de la festa? he de marxar, Per què? perquè això és molt dolorós. Hauria d'haver-me donat abans, o potser ho vaig fer i no vaig voler. No sé. Víctor i jo ja no estem junts. I he tornat... Espera, no estàs compromesa? No. Però és molt tard. Massa potser. Però no importa, perquè, en realitat, t'estimo. No em puc creure que ho hagi dit. Però és veritat. T'estimo. Però això no ha de tindre cap importància per tu, perquè tu estàs amb la Patrícia. Patrícia? I crec que hauries de tornar amb ella. Patrícia és la meva cosina. És la meva cosina. I això és legal? No. Deixa que t'ho expliqui. Em sembla que he estat un estúpid. Hi ha dues Patrícies, la meva cosina i l'altra, però que ja està oblidada. El més important és que només hi ha una Sofia. Bé, baixes tu o pujo jo? Espera, Carles, espera. Què penses fer? Carles, vés amb compte. Escolta'm amb molta atenció. Jo visc a Horta, un barri ple de vida i casetes molt maques. I tu vius a Sants, un barri sobrevalorat ple de cotxes i gent gran. Què has dit? És broma. Com que Barcelona és molt gran per creuar-la diàriament, et proposo que ho fem a sorts. Què vols dir? I, si això és inacceptable, abandonar Horta serà un plaer, sempre i quan tu m'estiguis esperant a l'altra banda de la ciutat. Sí. Perquè la veritat és que estic boja i profundament enamorat de tu. Ho estàs? Ho estic. Dóna'm un petó. Carles, estàs bé? Em pots dir si m'ha vist algú? No t'ha vist ningú. Gràcies. Et pots moure? No. Doncs espera, que baixo. No marxis. No ho faré. Carles. No et pots moure gens? Només els llavis.